Doncs és moment de l'entrevista aquí a la ciutat. L'Escola Pia de Calella obrirà una escola de música dins el mateix centre escolar de cara a la propera temporada. I hem pensat que seria una bona idea que vinguessin aquí a la ciutat d'estiu a explicar-nos-ho el seu futur director, que és l'Albert de Prius. Què tal, Albert? Hola, molt bon dia. La seva secretària, que és la Núria Pérez. Hola, Núria. Hola, bon dia. Bon dia. I l'Anna Codina, que és la presidenta de l'Associació Cor i Orquestra Harmonia. Hola, bon dia. Com suposo us podreu imaginar, això està molt vinculat al Cor i Orquestra Harmonia. Òbviament. Totalment vinculat. No? Explica'ns-ho, Albert. Doncs res, simplement és que el que és Aula Musical Can Salom, que fins fa 3 anys era Centre Musical Can Salom, des de fa 3 anys, o 4 potser ja, la gestió de tot el que és l'aula musical la va prendre, la va portar al Cor Harmonia, no? Sí. L'Associació Cor i Orquestra Simfònica Harmonia és qui porta tota la gestió de l'aula musical. I des de ja fa bastants mesos llargs, potser hi ha més d'un any, que estem en converses amb l'Escola Pia, amb la seva directora i tot l'equip directiu de l'Escola Pia, per obrir-nos i donar aquest servei a tots els alumnes de l'Escola Pia per poder fer també classes de música, de tot, de solfeig, de llenguatge musical, de cant, de piano, de violí, del que sigui, en la pròpia escola de l'Escola Pia. Llavors el que hem fet és tenir la seu com sempre a Can Salom, això sí que mantenim la tradició i mantenim tot igual, però ens obrim a l'Escola Pia, on oferirem també aquestes classes exclusives pels seus alumnes, però també oberta alhora a altres alumnes d'altres escoles. Molt bé. Núria, l'Escola Pia és una escola molt gran, jo veig com rotllo conservatori. No? Perquè és tan gran i té unes instal·lacions tan xules que sembla com passejar-te per un conservatori. No sé si és una miqueta el que teniu al cap. Clar, en principi, siguent el primer any, ara el que esperem és captar una miqueta l'atenció dels nanos més petits i en funció d'això, doncs, cada any incrementar la quantitat d'alumnes que vinguin a fer música amb nosaltres i a partir d'aquí doncs, començar projectes a més gran nivell, és a dir, formar una petita orquestra d'alumnes, un cor propi de l'escola, etc, etc. Però clar, tot això és un projecte que s'anirà construint, no? Any rere any. Clar. Què oferireu d'entrada? D'entrada oferirem des d'iniciació musical i sensibilització musical pels nens més petits, de 3, 4, 5 anys, que com molt bé ha dit la Núria, és el que de moment s'ha mostrat més interès i sobretot els que comencen aquest any, els que ja porten fent infantil, P3, P4, P5, són els que s'han mostrat més interès, aquests. Doncs des d'això, des de l'iniciació musical a partir de 3, 4, 5 anys, fins al llenguatge musical per nens de 7, 8 anys, i tot tipus d'instruments que vulguin fer qualsevol alumne, des de piano, violí, viola, violoncel, flauta dolça, flauta travessera, guitarra, saxo, clarinet, de tot. Cant, una miqueta de tot. Tenim una mica de tot. Quanta feina hi ha per fer encara amb les escoles, amb el tema de la música? Molta. No? Molta, molta. Anna, sí, molta. Tu que estàs a l'Escola Pia, no? Sí. Vull dir, òbviament s'ensenya música, però hi ha molta feina per fer. Hi ha molta feina per fer i realment és una bona oportunitat. Mm. És un gran ventall per als alumnes de l'escola i penso que haurien d'aprofitar-ho. Ja. El Cor i Harmonia, el Cor i Orquestra Harmonia està vinculat aquí. Com serà aquesta vinculació? Vinculació és tal com deies, perquè com a associació, el Cor i Orquestra, que és una associació, és qui porta la gestió, o sigui, qui coordina, qui portem tota la direcció, la coordinació, la secretaria, tota una miqueta, la coordinació de professors, evidentment qui cobra els rebuts dels alumnes i qui paga els professors, i aquesta és la vinculació, simplement això. Amb l'avantatge de que al disposar nosaltres de l'Orquestra Simfònica, que tenim una orquestra, per tant, tenim tot el ventall d'instruments que té l'orquestra, tenim tot el ventall de professors. De profes de cada... Per exemple, la professora de violí és un dels violins de l'orquestra, i així, si es mostrés un alumne que dius, jo vull estudiar fagot, que segurament que no, perquè és un instrument que no s'estudia massa a nivell de conservatori, sí, però no pas aquí, doncs tenim també professor de violí, de fagot, o de clarinet, o de boé, o del que sigui. O sigui, tenim aquest avantatge. Ja tenim una orquestra amb professors titulats, amb titulació superior tots, i són els que poden oferir aquests serveis. I com ho combinareu amb les dues escoles?
amb el Centre Musical Can Salom i amb aquesta escola que es diu Aula Harmonia. Aula Musical Harmonia, de fet. Hem canviat el nom perquè no ens semblava massa coherent o una mica estrany no posar Can Salom a dins de l'escola Pia. Clar, clar. Jo t'he de dir que quan ho vaig veure em vaig pensar que Can Salom desapareixia i vaig pensar, ostres, com és possible una escola tan centenària de música, la de Gana, no? Això sempre hem tingut clar que Can Salom és la nostra seu. Jo porto 20 anys, cap a 21 ja, sí. a la casa. Hem passat èpoques de tot, com qualsevol família, no? Dels i baixos i problemes i moltes coses, i entrebancs, però seguim allà i esperem que per molts anys. L'únic que els que vinguin a Can Salom, que mantindrem allà sobretot les classes d'adults, classe de bateria segurament la mantindrem a Can Salom i altres, el cant el seguiré fent a Can Salom, anirà sota el nom d'Aula Musical Can Salom. Yeah. I els alumnes que estan a l'escola Pia, doncs per no portar el nom de Can Salom allà, perquè ni a l'Arcadi, ni a la Marissa o a l'escola Pia, ni a nosaltres, o sigui, si jo una mica a tres bandes, vam estar d'acord en que Can Salom quedés a Can Salom, i de posar Harmonia, que lliga amb el cor Harmonia, Orquestra Simfònica Harmonia, doncs Aula Musical Harmonia, no? És una miqueta l'etiqueta nostra, aquesta Harmonia. Entenc que algunes assignatures o alguns instruments es podran estudiar en un lloc o en un altre, o tots a la vegada en un lloc i en un altre. Núria, tu mateixa. Clar, com ha explicat l'Albert, depèn una miqueta de la tipologia de l'alumne. Per exemple, el piano. Clar, el piano, nosaltres disposem de piano tant a l'escola Pia com a Can Salom. Per tant, en principi les classes als alumnes de la Pia es farien a la pròpia Pia, i si hi ha algun alumne adult que vulgui fer classes de piano, doncs se'l derivaria a l'escola de Can Salom. Quines altres assignatures estan duplicades o instruments? El violí també, per exemple. El violí, com que l'alumne porta el violí, doncs tant és que vingui a l'escola Pia... Yeah. Com que vingui a... De fet, qualsevol... L'únic que no, en principi, és la bateria, perquè la bateria només en tenim una i la tenim a Can Salom. Llavors, el que no podem és fer cada vegada portar la bateria amunt i avall. Llavors, en principi, la bateria es faria a Can Salom. S'entén com un extraescolar, Anna, o és una escola de música dins una altra escola? Volem que arribi a ser això. Ja. Volem. De moment és un extraescolar, que l'estem a veure tantejant, i sobretot ens agradaria fer un cor de nens, que és el maco també. Ho dic perquè els extraescolars, els pares tirem molt d'extraescolars, moltes vegades perquè acabem de treballar tard i és una manera doncs, de tenir les criatures una miqueta doncs, endreçades, no? Sí. Suposo que aquesta no és la filosofia de l'escola. O sigui, no, sí que és una extraescolar, perquè serà dins de la mateixa escola i l'escola Pia l'ha ofert com a extraescolar, sí. Però està molt desvinculat, o sigui, nosaltres som una associació a part, una escola a part de l'escola Pia, que oferim aquest servei a dins de la Pia. Llavors sí que els alumnes de l'escola, quan sortien a les 5, es poden quedar a fer la música, no? Com a extraescolar, però és una escola independent. Yeah. Que la gent que estudi música i s'ho vulgui prendre en sèrio, se'l prepararà per poder cursar estudis a conservatori. Sí? Per accés? Sí, per també? Accés al conservatori. Val. Sí, aquesta és la manera que també funciona a Can Salom. Sí. Per desgràcia, hi ha poca gent que al final es vulgui preparar pel conservatori. La majoria d'alumnes ho fan com extraescolar, no? Pues mira, alguns pues mira, perquè tinguin el nen ocupat, altres perquè ja els agrada la música i venen, i o perquè han mostrat algun interès, però... Poquets són els que diuen, jo és que vull prendre'm un sèrio i vull anar a fer la prova d'accés. Tindrà algun avantatge estar a l'aula de música de l'escola Pia? Els alumnes de l'escola Pia, sí. Explica'ns-ho, Anna. Doncs tindran un descompte a cada rebut de cada mes i la matrícula també. Els alumnes no pagaran matrícula. Ja. I pels que venen de fora, suposo que igual que és... com l'escola de Can Salom, manteniu els que vinguin de fora, els preus... Sí, el mateix preu de Can Salom. Val. Heu obert ja... Per inscripcions. Sí. Explica'ns-ho, Núria, tu mateixa. Bueno, doncs en principi ens hem trobat en què hi ha molta gent interessada. Sí? Sí, ja ha començat a haver inscripcions, però encara estem pendents de que molts pares han d'acabar de quadrar els horaris dels nens. Molts tenen piscina, tenen ballet, tenen altres activitats i estan acabant de concretar els horaris i bueno, ens han dit que,
que cap al setembre, en principi, esperem una nova onada d'inscripcions. D'on i com sorgeix aquesta idea de fer una escola de música dins una altra escola? Doncs la veritat que no recordo massa com va ser, però... Et va engrescar l'Anna, que està també molt vinculada al cor, o no? Anna, va. Una mica sí, una mica també és la culpable, l'Anna. Sí, però bueno, va ser una mica un parlar així, entre tots, i de fet sí que va sorgir una miqueta arrel de que fa un any i mig o dos, ja deu fer, ja passa el temps, no me'n recordo, vàrem tenir, i ja vam venir a la ràdio també a explicar-ho, o va venir, crec, vosaltres allà a preguntar-nos-ho. Vam tenir una denúncia, no nosaltres, l'Ajuntament... Ostres, sí, ho arrel, recordo. Ho recordes, eh? Lo dels assajos, que hi havia algun correcte, veí que es queixava, no?, pel soroll. I els assajos de la nit, d'orquestra, que sí, són relativament pocs, aquests, però... I els que són més de cara d'estiu, que hem d'obrir la finestra perquè fa calor, doncs hi va haver una veïna que ens va fer unes denúncies al Síndic de Greuges, a l'Ajuntament, i llavors ens vam veure obligats a deixar Can Salom perquè no podíem assajar allà. Llavors, arrel d'això va ser quan l'Escola Pia ens va obrir les portes i va dir, escolta, veniu aquí i feu els assajos aquí. Val. Arrel de venir els assajos aquí i que semblava inclús que hauríem de deixar Can Salom inclús de dia per una sèrie d'històries i tal, vam dir, ostres, a veure si ens quedarem sense lloc pel cor, ni per l'orquestra, ni per l'aula musical. I arrel d'aquí va ser quan vam començar les converses amb l'Anna, les negociacions, altra vegada sí, l'Anna i amb la Marissa i l'Escola Pia, i va ser això, va ser així. Llavors, sí, finalment vam dir, ostres, on ens podem quedar, a Can Salom? I dic, doncs això, ens quedem a Can Salom, i de cara a l'any que ve, perquè és molt precipitat l'any passat, diu, parlem en calma i ens obrim aquí. I així ha anat. Molt bé, i a on ho fareu de l'escola? A quines instal·lacions de l'escola ho fareu? A l'aula que teniu de música? Però suposo que com que hi haurà diverses classes a la mateixa hora, home, per espai a l'Escola Pia no cal patir. No cal patir, a més, com que és fora d'horari escolar, llavors les aules estan buides i podem fer servir aules, i ja ho vam fer el recorregut l'altre dia amb la Marissa. I ja ho teniu tot estudiat. Sí, tot estudiat. Escolta'm, i això que dius de la denúncia d'aquella senyora, amb què ha quedat tot allò? Doncs la veritat és que no sé exactament com ha quedat, no ho sé. Perquè la denúncia aquesta la va fer l'Ajuntament, no nosaltres, la va presentar l'Ajuntament en el Síndic de Greuges. Nosaltres, des del primer moment, doncs, ens vam estar en contacte amb l'Ajuntament, supercol·laborador i molt accepte, com es diu, molt... Bueno, ens vam entendre molt ben seguit amb l'Ajuntament, i vam dir, escolta, doncs marxem d'aquí a la nit. Des d'aquell dia mai més s'ha fet cap assatge a la nit, màxim hem fet assajos de tarda, les classes sí, però a partir de les 9 del vespre, el que és cor i orquestra Simfònica Harmonia, i a la musical, tanca portes i continuem a la Pia. I a la Pia què ho feu? A l'església? O... A la Pia tenim, com tu dius, tenim molts espais. Clar, és que és molt gran. I hem fet assajos a l'església, hem fet assajos a l'aula de música, a la mediateca, i ara estem fent assajos al gimnàs. Fem assajos d'escena ara per la Butterfly, doncs necessitem un espai molt gran. Tenim el gimnàs, que hi cabem tots. Clar. I traspua això, hi ha veïns allà que també es queixin, o les parets de la Pia són tan gruixudes que no... De moment no s'ha queixat ningú. Que no hi ha veïns que es queixen. De moment no s'ha queixat ningú. No? A mi em costa entendre que hi hagi algú que es queixi per sentir música. Home, la bona nit a música. Vegades... Sí, no. Mira, jo us haig de dir que jo, visc al carrer, visc molt a prop de l'aula de Can Salom. De Can Salom. I a la nit quan pujava al terrat us sentia com cantàveu. Home, era tard. A mi no em fa nosa, no. Al contrari, però era tard. Sí, a les 12 de la nit acabem. A les Clar, 12. És que a les 12 de la nit hi ha gent que ja dorm a aquella hora. Sí. N'hi ha altres que canten, però n'hi ha altres que dormen. Sí. No? Sí, però jo dormo a les 7 del matí. Ja. I a les 7 del matí comencen les obres al davant. Llavors, també. No, no, sí. Sembla el que ser que a les 7 tothom ha d'estar en peu i a treballar, i els que treballem a la faràndula a aquestes hores... també ho entenc, eh? Jo que si m'hagués d'aixecar a les 5 del matí o a les 6 per agafar un tren i anar a Barcelona a treballar, i... no sé, a mi si molestaria sentir de fons un cor que canta. Perquè tu ets el ram. Sí, ets el ram. Segurament. El que em va lamentar més d'aquesta denúncia, perquè és
que no hi hagués hagut una comunicació prèvia. Clar, que no hagués vingut aquesta persona allà a dir-vos-ho, no? Albert, qui és l'Albert aquest, no? I a mi jo diria, qui és aquesta senyora? Perquè sí. No, encara avui no sé qui és aquesta persona. Sé qui és, però no sé quina cara té, no la conec. Sé, ah, sí, que és la filla de no sé qui, que tal i qual. Sé, la tinc ubicada, sé el balcó que és, sé tot, però no ens coneixem personalment. Llavors, jo el que lamento és que aquesta persona no em vingués a mi o a l'Arcadi i digués, escolta'm, que jo m'aixeu cada dia clar, a la fi, a veure com, tal, ho podem arreglar, fer, això, no? Escolta'm, doncs vinga, va, arreglem-ho. També hem de dir que des del primer moment vam iniciar unes gestions de demanar pressupostos per insonoritzar la sala del primer pis de Can Salom, on assagem per insonoritzar-la i climatitzar-la. Això va quedar aturat i ara ho estem tornant a reprendre. Ah, sí? Sí, estem tornant a buscar pressupostos sobre la taula i mirar a veure quina fórmula podem tenir. Clar, evidentment, nosaltres com a associació no ens podem permetre el luxe de pagar aquesta insonorització, però hem de buscar quina fórmula, si a través d'ajuntaments, si a través del propietari, si a veure quina manera podem fer perquè entre tots puguem recuperar l'espai. Perquè és un molt bon espai. Perquè l'espai de dalt de la sala Mozart no pertany a l'Ajuntament, és no, només la, és privat, el teatre, no? Correcte. És de la família Lluís, no? Clar. Salom. Home, no és fàcil allò insonoritzar-ho. No és fàcil, però hi han vingut uns tècnics des del primer moment que van venir sí. I es va fer un pressupost, s'ha fet un estudi, va venir un arquitecte, o sigui, ens hem mogut sempre amb la voluntat de millorar, de fer un pas endavant i de dir, ostres, si hi ha una molèstia a aquesta persona o altres que puguin molestar, doncs intentem buscar una solució. I aquí estem. Si podrem tirar-ho endavant o no ho sé. Mentrestant, seguim a la pia. Clar, i tant. I si podem arreglar, doncs no diem que marxem de la pia, perquè la pia hi som i estem ben acollits. No, de però, fet, heu arribat per quedar-vos-hi, no? Sí. Ara sí, no? I creixem, i el bo és això, sumar en comptes de restar. Bueno, les persones que us veuen ara i ens escolten a través de la ràdio, què han de fer si estan interessades en apuntar-se en aquesta nova escola de música? Aula Harmonia, es diu. Va. Qui contesta? Núria, tu que ets la secre, va. Doncs, en principi, és el que he dit abans, hem estat ara en un període d'inscripcions, sí. El juny, i al setembre tornarem a gestionar les inscripcions, i també hem fet una campanya, hem repartit publicitat, flyers, ja tenen els nostres contactes, i com que nosaltres pràcticament no fem vacances, en qualsevol moment poden posar-se en contacte amb nosaltres i els hi donarem tota la informació que necessitin per inscriure's. Inclús poden trucar a l'Escola Pia i estaré jo al telèfon i els adreçaré. Durant tot el mes de juliol encara? No, fins al 19 de juliol. Fins al 19 de juliol. Val, doncs, escolta, parlem d'aquí uns quants dies. Sí, perquè no gaires dies. La setmana que ve tindrem entrevista amb l'Albert de Prius perquè està en el NEC amb... El NEC amb Madame Butterfly, Madame Butterfly i la novena Sinfonia de Beethoven. Exacte. Que és NEC i és vuitena temporada lírica Ciutat de Calella. Doncs la setmana que ve en tornem a parlar molt amb bé. La veu. Que vagi molt bé, nois. Gràcies. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies.